Barcelona, la nit del 18 d'agost, i sis històries d'amor que es desenvolupen mentre els seus protagonistes esperen per veure passar pel cel un meteorit. És el punt de partida de Barcelona nit d'estiu, el primer llargmetratge de Dani de la Orden, un jove cineasta que ha traslladat a la ciutat comtal el gènere de la comèdia romàntica coral. Tenim gent de barri, gent de la nostra ciutat, que això, que també té històries d'amor, doncs, al Raval, a l'Apolo, a les Rambles, als terrats de casa, al típic ressopó que es fa en un pis normal de Sants, coses així, no? Amb els mitjans que va poder aconseguir a través d'amics i familiars com a punt de partida i més tard recolzat per productors de la talla del Terrat o Quique Maillo, De la Orden va fer realitat aquest projecte que explora les moltes cares del sentiment més universal. Ui, perdó. Roser? És una pel·li que et fa entrar a dins i m'ha sorprès molt veure com es van traçant, com es van lligant totes les històries i, no sé, ha aconseguit una cosa molt maca, el Dani, que és rius, emociona i acompanyat de la banda sonora. Jo, mai... De fet, la idea de la pel·lícula neix de la cançó Jo mai mai, de Joan Dausà, que s'encarrega de la banda sonora a l'hora que actua. Que la Judit deixés el seu marit. Sí, és bonic veure com la cançó, la pel·lícula, guanya encara més capes de profunditat. Jo plantejava uns personatges sense aprofundir-los molt, plantejava una situació i la pel·lícula la complementa, suma informació, allarga una mica més aquest desenllaç, vull dir que sí que l'ha fet créixer i estic encantat. Barcelona és l'escenari idíl·lic on creixen aquestes històries, en un exercici cinematogràfic encara poc treballat en aquest marc. Una de las secuencias que estamos admirando la Sagrada Familia, es que para mí era un regalo, era como estar ahí haciendo lo que más me gusta, que es actuar y hacer una película y encima en un escenario como delante de la Sagrada Familia, o, vamos, a mí un regalo. Jo crec que el fet de dir no, és la història romàntica de Barcelona que fins ara no n'hem vist gaires, així a Barcelona, de comèdies romàntiques, se feia il·lusió, no? Perquè és una cosa que sempre et ve de fora, no? És com si la comèdia romàntica de, vale, sí, de Londres, muy bien, però aquí? Fa gràcia, no? Yes. It will be amazing. Amazing. Amb un party, cabrón, que no m'entero. Jo no puc estar fent de traductor, que em talles el rotllo. Barcelona nit d'estiu es pot veure en cinemes a partir d'aquest divendres i a través de la plataforma Filmin i en DVD uns dies més tard.